Si m'estimes, no m'alimentis. Si m'alimentes, perdo els meus instints naturals. Creem sobrepoblació i ens contagiem amb malalties més fàcilment. O em pots provocar malnutrició. També perdo la por als humans. I això em crea mala fama. En canvi, si no m'alimentes, faràs que el programa de gestió ètica que posa en marxa el nostre ajuntament sigui efectiu. I què és la gestió ètica? Evitar que ens sacrifiquin, subministrant-nos el pinso anticonceptiu i alhora fer que gaudim de més salut. Gràcies per cuidar-nos. Si m'estimes, no m'alimentis.